Hola, bona vesprada a tots, o bon matí, depenent de quan tingueu l'oportunitat de veure aquest vídeo. Soc Anna Irles, soc llicenciada en Educació Física i soc la tècnic coordinadora d'activitats del Servei Municipal d'Esports de l'Ajuntament de Vila-real. El CEFIR em convida a gravar-vos aquesta xerrada per a que veieu en el curs online perquè organitzem en l'Ajuntament de Vila-real mitjançant el Servei Municipal d'Esports, organitza la campanya de multiesport escolar en col·laboració dels 14 centres d'educació primària que hi ha a la ciutat, 11 públics i 3 concertats. El primer que teniu que saber és que l'Ajuntament de Vila-real ha fet sempre una aposta molt clara perquè tota la població pugui accedir a l'esport i en aquest cas més concret per a que tots els xiquets de la ciutat puguin accedir a fer esport. Per això pensa més en els xiquets que no poden accedir a l'oferta dels clubs esportius, que tenen un cost, avui en dia podríem dir que elevat, i per tant fa que aquest programa de multiesport escolar siga totalment gratuït per a xiquets que vulguin participar. Aquest any estem per la 9ª edició del format actual, ha hagut sempre esport escolar a Vila-real i el Servei Municipal d'Esports l'ha organitzat sempre pràcticament des de la seva existència i fa més de 30 anys que existeix. I antes era una lliga clàssica de bàsquet, futbol sala, de diverses categories o quasi que només dos o una i diferenciada per sexes, i l'oferta que fem actualment és una oferta molt més variada, de moltes més coses i més novedós i més atractiu. Per a que pugueu entendre el format del multiesport hem de parlar de 3 coses importants: del comitè assessor, que és un comitè d'experts, del Becasport, que són els que seran entrenadors del multiesport escolar en els col·legis, i finalment parlarem un poquet de l'estructura perquè sapeu què incloem dins d'aquest multiesport escolar. El comitè assessor, que és el primer punt que hem dit, està format per 14 membres i són un membre de la comunitat educativa de cada un dels col·legis que participa del multiesport. Bé siga el director, el cap d'estudis, un mestre d'educació física, un tutor. Cada col·le designa la figura que ell creu més convenient o el que està més motivat per a fer esta feina. El Becasport són els entrenadors. Els entrenadors, l'Ajuntament de Vila-real llança una convocatòria d'unes beques dividides en 2 programes, 11 beques del subprograma 1 i 22 beques del subprograma 2, de convocatòria oberta i en una sèrie de requisits. Els del subprograma 1 tenen requisit de titulació en esports i els del subprograma 2 el requisit és que estiguin formant-se en esports. Una vegada llançades aquestes bases, els joves de Vila-real o qui estigui interessat de Vila-real o d'on siguen envia la sol·licitud de la convocatòria, se fa el procés d'admissió en un concurs públic i se crea una llista d'admesos. Una vegada estan atorgades les 22 beques i les 14 beques, se fa la distribució d'estos becasports als col·les i una vegada estan distribuïts comença el programa de multiesport l'1 d'octubre de cada curs. Abans s'ha fet la inscripció durant tot el mes de setembre, de la que s'han encarregat els membres del comitè. Estos membres del comitè se reuneixen amb el tècnic coordinador del Servei Municipal d'Esports, que en aquest cas soc jo, una vegada cada 2 setmanes per anar prenent decisions de com anem fent durant el curs cada cosa, o com anem canviant coses, o comentar coses que van passant que volem canviar o que s'han de comentar per a que tot el món siga sabedor, i avaluant el que ja hem fet. I el Becasport se reuneix una vegada cada setmana per anar organitzant les jornades de cada setmana. També reuneix amb el tècnic coordinador d'esports, d'activitats que soc jo. Havent parlat d'aquestes 2 infraestructures dins de l'organització, com són el comitè i el Becasport, ara podem parlar més detingudament sobre el programa. Què inclou el multiesport? Inclou una competició entre les categories mixtes, que són prebenjamins, benjamins i alevins. Els partits són els divendres als col·legis, n'hi ha sempre un col·legi local i un visitant. Els entrenaments són de dilluns a dijous
quan acaba l'horari lectiu, els col·les que acaben a les 5 de la vesprada, doncs a les 5 de la vesprada, els col·les que acaben a les 2 perquè tenen jornada contínua, doncs fan el multiesport escolar a les 3:30 després del menjador, com marca conselleria, mitja horeta com a molt pront a les 3:30. També hi ha una jornada especial al mes, que això sí que la fem els dissabtes pel matí, que són jornades especials d'esports que no són tan practicats per xiquets i que sí que n'hi ha oferta així al poble. Pues, rugby, raspall, waterpolo, atletisme, cross i també la jornada de colbol per petició de més que res pels membres del comitè, que la majoria són mestres d'educació física i saben que és una activitat que triomfa molt entre la població escolar. També fem la natació escolar. Els col·les fan una hora de les hores d'educació física setmanals, venen a la piscina coberta i fan una sessió de natació amb els Becasport i els alumnes de quart de primària. Venen, fan la sessió i se'n tornen al col·le. I després aquests alumnes són els que participen en la jornada de waterpolo de la que hem parlat abans. I finalment acabem en una jornada de clausura on donem els trofeus als campions de les lligues del multiesport i al col·legi campió. Este col·legi campió el traiem d'una classificació en la que contem els punts obtinguts en totes les lligues en les que ha participat, en les jornades especials, però sobretot contem el percentatge de participació del col·le, els xiquets que s'han inscrit i han vingut a participar, i el joc net, però això podríem parlar-ho en una altra xerrada si existeix el moment. Esta és l'estructura bàsica del multiesport escolar, tot el que fem. És un no parar, perquè tots els xiquets entrenen 2 vegades per setmana en els seus entrenadors, competeixen els divendres o competeixen els dissabtes si hi ha una jornada especial. No totes les jornades especials són competitives, hi ha algunes que són només participatives, i tot això ve dins d'una estructura que fa 9 anys que està establerta i que veiem que funciona i que estem molt contents. Sempre hi ha que anar canviant cosetes per a que siga una miqueta, hi hagi sempre una miqueta de varietat i que continuï sent atractiu, però estem molt contents del que estem desenvolupant. Sí que és de veres que l'Ajuntament es fa càrrec de totes les despeses que comporta el multiesport escolar, les despeses del comitè, les despeses del Becasport, el material esportiu que els col·les utilitzen per als entrenaments i per als partits, els equipatges dels xiquets i dels entrenadors, les activitats extra que es poden fer en cada col·le, la marxa de Nadal, una marxa per la Pau, una carrera en Pasqua, totes aquestes cosetes, dorsals, aigua, medalles, el que demana el col·le, i l'adequació, i també de l'adequació i manteniment de les pistes escolars. Si hi ha que pintar les línies d'algun camp perquè no es veuen, o n'hi ha que marcar un camp més xicotet perquè els prebenjamins juguen en unes medides més menudes que no les reglamentàries del joc per a majors. Crec que vos ho he contat tot, espero no haver-me allargat massa. Sí que vos deixo el meu correu per si necessiteu qualsevol coseta que pugueu contactar amb mi. M'haguera agradat fer algun power o alguna coseta per a que poguéreu veure amb més imatges el que fem, però en la situació en la que estem ara no tinc així en aquests moments res per a poder-ho fer, i sí que podeu escriure-me al correu per a demanar qualsevol aclaració de lo que vos he explicat i que vos pugui ajudar en qualsevol tema o que pugueu instaurar algo paregut en la vostra ciutat, estaria molt bé. Gràcies per l'interès del Cefire a donar a conèixer aquesta activitat i queda a la vostra disposició per al que necessiteu. Moltes gràcies.